Una cosa que comentava la Mireia sobre la búsqueda d'interlocutors per part de la institució, la violència. Us puc dir de primera mà, perquè així ho vam viure i ho vam saber en el seu moment, que Xavier Trias intentava trobar interlocutors com fos. Vull dir, trucava a pràcticament totes les associacions del barri cada dia, matí, tarda i nit, buscant algú amb qui parlar i amb qui negociar, mentre al mateix temps estava dient per televisió que no pensava interlocutar ni dialogar amb ningú que estigués participant d'aquelles mobilitzacions. Per tant, una cosa és el que es diu davant dels mitjans de comunicació i l'altra cosa és la realitat, que moltes vegades dista molt del que es diu. I com a exemple, la conseqüència directa del que va passar la tercera nit de mobilitzacions, la nit en què hi va haver una major confrontació i una major violència, l'endemà al matí va ser l'alcalde de Barcelona el que va decidir aturar l'enderroc de l'edifici. Deixo aquesta dada perquè em sembla que és prou significativa de què és el que valoren i el que no valoren des de les institucions a l'hora de prendre certes decisions i què és el que diuen en els mitjans de comunicació, que moltes vegades no és molt concordant.